Cada tassa de cafè Espont guarda la trajectòria iniciada l'any 1952 pels germans Armand i Feliu Pont. La dedicació i cura pel producte han marcat sempre la filosofia de treball de l'empresa, per tal de garantir la qualitat en tot moment. El cafè verd viatja dels països d'origen fins al port de Barcelona. Un cop arriba, és transportat a la fàbrica de Sabadell, on queda emmagatzemat fins al seu processament. Per tal de garantir la regularitat de tassa, els nostres experts del Departament de Qualitat caten el producte i a partir d'aquesta anàlisi sensorial ajusten cada blend. El procés de torrat comença un cop establertes les directrius quan, amb l'ajuda de la tecnologia, es mesclen els diversos orígens. Per un procés d'aspiració, es trasllada tot aquest cafè a les torradores. Un cop torrat i refredat, el cafè ja està llest per ser empaquetat i traslladat a les diverses delegacions que tenim repartides a Barcelona, Tarragona, Lleida, Girona, Osona i Mallorca. Els nostres clients reben setmanalment la visita dels autovendes que porten el producte necessari i proporcionen un assessorament personalitzat a cada client. L'equip de servei tècnic està en tot moment preparat per sortir a solucionar qualsevol incidència que pugui sorgir. També comptem amb aules de formació repartides pel territori per tal d'ajudar els nostres clients a millorar la seva tècnica i poder treballar cada producte per tal d'obtenir els millors resultats. Des de Cafè Espont prenem consciència social i desenvolupem metodologies cada cop més sostenibles per tal de reduir la nostra petjada de CO2 i aportar el nostre granet de sorra a un futur més ecològic, social i just, sempre garantint la qualitat de producte. Vols saber-ne més? Contacta'ns i fem un cafè.